I avui volem parlar d'embotits. Però bé, de fet, volem parlar d'un embotit. Un embotit que fa molts anys, Déu-n'hi-do el que se'n feia a Catalunya, però ara cada vegada potser és l'embotit que se'n fa menys. De fet, és pel clima, segurament en parlarem ara d'això, perquè volem parlar del pernil de muntanya. I avui anem fins a Olot, perquè aquí tenim el pernil de la Garrotxa. A veure si trobo per aquí en Joan Curós. Mira'l, ja ho veig. Joan, bon dia. Hola, Pep, què tal? Com estem? Tots bé per aquí? Escolta, veig que estàs per aquí remenant pernils. De fet, això encara no són pernils, són cuixes de porc que deuen haver acabat d'arribar. Jo, aquí dintre, m'han fet posar allò ben maco amb el gorro i tot plegat. Què s'ha de tenir en compte per poder ser, perquè una bona cuixa de de porc acabi sent una bona cuixa de pernil? Bé, Pep, mira, hi ha dos factors que són claus i bàsics. Un és la pròpia cuixa, que ha de ser ben criada, ben alimentada, de races nobles, i això és el més important. I el segon, que és el que veuràs ara, que és el procés d'elaborar-lo, que nosaltres aquí hem intentat fer un procés exactament com els d'abans. Aquí els pernils de Can Mateu és important perquè és una cosa que moltes fàbriques o petits elaboradors, com sou vosaltres, allò pocs poden dir que facin només un producte. Vosaltres només feu pernil. Exactament. Aquí només ens dediquem a fer un sol producte, monoproducte, un pernil, que entrem inclús d'un sol pernil d'unes granges concretes i d'uns pesos concrets. O sigui, ben bé una cosa molt precisa. L'altre gran ingredient del pernils és la sal, no? Exactament, el més important és la sal. Se n'hi ha de posar la justa i mesurada, perquè massa sal en un pernil tampoc, al final del procés pots tenir una cuixa molt bona, que ens hem vigilat molt les granges i l'alimentació, però l'hem fet salat, tampoc no ens agradarà. I hem de vigilar que no n'hi hagi menys de la que toca, perquè aquell pernil tampoc potser no et sortirà bo o no tindrà el gust característic que nosaltres estem acostumats d'un bon pernil. Moltes vegades veus a la televisió, diguem-ne, com ho fan, per exemple, a llocs, diguem-ne, molt pernilers, com és Andalusia, per exemple, i tu veus que hi ha aquelles capes de sal i pernil. Aquí no veig capes de sal i pernil, Ui, no, nosaltres aquí ho fem amb sal molt mesurada i la mínima. Has de pensar que nosaltres, hi ha molta gent que ens compra el pernil, que ens diu que moltes vegades quan compraven algun pernil, doncs al cap d'un temps de tenir-lo per allà a casa l'acabaven llançant, perquè un pernil a la cuixa doncs n'has de menjar una miqueta, encara que sigui poquet, però cada dia, o cada 2 dies, o un cop a la setmana, però l'has d'anar mantinguent. Doncs molta gent diuen, ostres, a mig pernil tu començava a pujar la sal, ben salat, ja no el podia menjar. El nostre, això, la gent el comença i poden estar mig any menjant el pernil poquet, i se'l mengen tot, i a mi a casa em passa, inclús amb la meva mare, doncs també ens passa el mateix, que ens l'acabem sempre. Escolta'm una cosa, hi ha una fita important aquí, és que veig que hi ha moltes portes de càmeres diferents. Per què és això? Mira, aquestes primeres que veus d'aquí són les que nosaltres diguem que són les d'hivern, que són les que quan el pernil arriba el salem i el posem a temperatura de rebost d'hivern. Com a les cases de pagès a l'hivern tenien aquelles parets gruixudes i quan entrava el fred, aquell fred ja es quedava, encara que fes algun dia de més bonança o així, però allò no pujava la temperatura fins molts dies de bona temperatura. Doncs aquí aquestes primeres portes que veus tenim el pernil tot d'un hivern llarg a 4 graus centígrads. I la humitat ja una mica alteta, però tampoc massa, perquè el pernil pugui alta, perquè pugui deixar anar la humitat i no el tanquem, però que tampoc el deixar-lo massa humit que se'ns florís, diguéssim, massa excessivament. De fet, aquí el que feu una miqueta és el que també fem a la cuina, als restaurants, amb la vaca, no? O amb aquestes carns, diguem-ne, més fetes, això del tema de la maduració, que ara li diem dry age i ens pensem que ens ho hem inventat nosaltres i això vosaltres ja ho feu, és a dir, és el control de la humitat i la temperatura precisament perquè els pernils no es floreixin. Exactament. Nosaltres el que fem aquí és intentar treure una mica la humitat de la carn, d'aquesta carn, a poc a poquet, perquè sense aquesta humitat la carn es conserva molt bé. El primer que fem per treure la humitat és posar-hi la sal. I amb la sal ja treus un percentatge d'humitat, i això ja el fas més segur. I a partir d'aquí, a poc a poquet, amb aquestes baixes temperatures, el pernil no es fa malbé, fins que ja el tens salvat perquè ha perdut l'humitat que el podria podrir-se.
Escolta'm, mira, veig aquí aquestes portes, aquí, clar, un hivern a la Garrotxa, mira, podem dir que, diguem, aquestes temperatures quan podem fer, diguem, la matança tradicional del porc són 3-4 mesets com a molt. A partir d'aquí, el pernil passa a un altre estadi? Sí, comencem ja, diguéssim, una primavera. Una primavera encara freda, que la pugem 1 grau, 2 graus, estem a 5-6 graus, i l'irem pujant molt a poquet. I aquí ja li comencem a donar una mica de més de temperatura perquè el pernil comenci a avançar una miqueta. Fins aquesta primera primavera, que és aquesta primera bodega que estàs veient, aquesta doncs, li tenim fins als 8 mesos de curació del pernil. Així. I aquí nosaltres el tindrem fins quasi un 28% de pèrdua d'humitat. Clar, ara estic veient aquí que llavors ja en tens uns altres que aquests diem 8 mesos, però tu no vens un pernil en 8 mesos, és a dir, un bon pernil, sigui, diguem-ne, de la raça que sigui, de l'alimentació que hagi tingut, independentment, ha de tenir, diguem-ne, una curació mínima, no? Però, clar, tots els pernils no són iguals, no entren tots amb el mateix pes. Exactament. Després nosaltres aquí, un per un, els anem llegint i veiem el que ha fet aquell pernil, perquè n'hi ha alguns que corren una mica més ràpid i uns van una mica més lent. I els llegim i veiem el que necessita aquell pernil. Els 8 mesos, doncs, nosaltres ens ha fet un 28, però després nosaltres aquí li posarem una capa de greix superficial a aquesta part, que és la part on no hi ha la con, on no hi ha el greix, diguéssim, la part més magra, i el tanquem. I, clar, això, tu em diràs, hosti, però ara aquest pernil aquí l'esteu parant, hi ha algú que em diu que està encantat aquest pernil aquí, està encantat, i és veritat, es queda parat, es queda això, perquè del 8è mes fins als 2 anys, aquest pernil quasi ja ens marmarà molt poc, del 28 ens passava fins a un 35 en pota. Però aquí és on suposo que el pernil, els greixos del pernil sobretot, comencen a agafar aquest aroma de celler, no? Aquest aroma que tu te'n dones compte, no? Que quan l'obres te'n dones compte si aquell pernil té 2 anys, on té 3, on té 4. Exacte. Tu aniràs veient aquests dels següents bodegues, iràs veient com els greixos van quedant més grocs, es van oxidant els externs, els interns queden blancs i preciosos, però els externs van quedant grocs, se li va veient passant el temps en el pernil. I això el fa madurar bé, el fa madurar bo. Per què el tanquem nosaltres? Doncs perquè volem que vagi molt a poc, perquè per osmosi doncs, l'aigua de dintre del pernil vagi sortint a fora i ens quedi ben igualat. No volem que de fora sigui molt ressec i de dintre molt cru. Volem que sigui igualat i per això necessitem temps. I és el que li donem. Poca sal i molt de temps. Aquest és el nostre secret del pernil. Escolta, si alguna cosa enamora d'aquí, a part, diguem-ne, de la part visual de veure aquests pernils que estan reposant aquí, és l'olor que fa aquestes dues últimes, no?, aquests 2 últims rebós, que el pernil, diguem-ne, ja és un aroma de carn feta, de carn que es va, diguem-ne, curant, que té aquest aroma fantàstic. Sí, perquè la naturalesa és molt sàvia i després de l'hivern i la primavera saps bé l'estiu. I aquí també representem l'estiu. I aquí a l'estiu ja notes, aquí hi ha un canvi d'aromes i això que dius, aquest pernil, hosti, aquest ja me l'emportaria, aquest me'l menjaria. Doncs estem a l'estiu aquí, hem pujat la temperatura a 24-25 graus centígrads i els aromes canvien molt. I per això t'he dit que la naturalesa és sàvia, perquè no ho va inventar l'home, però la naturalesa ja ens va inventar els estius per poder donar un bon aroma al pernil. Que ens ho expliquin també la gent del sud, d'Andalusia, de diversos indrets, diguem-ne, de la península, que ells a l'estiu també curen el seu pernil. Escolta, Joan, mira, jo, si et sembla, en trio un, me'n vaig a buscar també una miqueta de pa i després mirarem a veure com s'ha de tallar un pernil, perquè, clar, a tota aquesta feinada que li heu fet vosaltres, després que a l'hora de tallar no el destrossem. Pep, poder et seguiré, Doncs va, vine cap aquí. Tenim un bon pernil, doncs ara ens falta un bon pa. I és que avui en dia podem estar de sort perquè a la gran majoria de Catalunya hi trobarem alguna fleca, algun forn, on hi tornen a haver bons forners i bones forneres que fan pa d'aquell que en diem pa de veritat.
pa cuit amb llenya, pa cuit amb un altre tipus de forn, elèctric o de gas, però pa fet amb farines bones i pa fet amb masses mares. Per això hem vingut fins aquí al barri del Carme, perquè aquí hi ha un projecte que va començar fa uns anys i ha arrelat d'una manera espectacular. A veure si trobo l'Emili per aquí, a veure aquest estiu. Emili, bon dia. Bon dia, què tal? Escolta'm, què? Com va això del pa? Doncs bé, de moment anem tirant i molt contents. I bé, no ens queixem, hem calat. Vosaltres sou unes d'aquelles fleques, d'aquells forns, que un dia vau decidir a tornar a elaborar un pa de veritat, un pa d'aquests bons. Què és el que fa falta per fer un pa bo? A veure, per fer un pa bo, bàsicament, són bons ingredients i ganes de fer-ho bé. A partir d'aquí, si poses tot bo, doncs sortirà bé. Clar, això és una cosa molt senzilla i molt fàcil de dir, no? Però a vegades no és tan fàcil, no? Fer un element tan, diguem-ne, humil com el pa, en el qual només parlem de farina, parlem d'aigua, parlem d'una mica de sal, podem parlar de llevat o no, parlem de massa mare, però aquí hi ha una cosa que és això, no? La qualitat del producte i la tècnica. Evidentment. El que passa que amb la industrialització es van buscar farines més rendibles, evidentment més rendible vol dir menys qualitat, i processos més ràpids, perquè avui en dia tothom va ràpid, que també vol dir menys qualitat. Si canvies i fas un pas endarrere i et poses matèria primera bona, de qualitat, ecològica, i fas el procés que es necessita, o sigui, no fem res extraordinari, només fem el que s'ha de fer, i li donem el temps que necessita, llavors el resultat surt a la botiga, i la gent, si bé, és que el fem bé. Com va començar la història de la Fogaina, Emili? Bé, la Fogaina ja fa uns 12 anys i va començar l'Àngel i la Emma, que són uns companys que ara ja no estan en el projecte, per una necessitat econòmica. Vull dir, es van establir la Garrotxa i van dir, ostres, hem de viure d'alguna cosa. Van provar de fer verdura, van provar de fer de fuster, perquè l'Àngel era fuster, i es van posar amb el pa i els hi va agradar. I cada cop van anar fent. Llavors no donaven a l'abast ells dos, ens van demanar a la Joana i a mi i a la Diana de posar-nos-hi, i a partir d'aquí ha anat creixent la cosa. Vam començar amb un paller a la Vall d'en Bas, i del paller, que se'ns feia petit, vam dir o tirem endarrere o tirem endavant, i vam dir endavant. Llavors vam agafar l'obrador d'aquí del Carme, perquè nosaltres ja teníem una botiga a les Preses, una fleca cafeteria, però l'obrador se'ns feia petit. Llavors vam decidir, l'antic forn brogat el traspassaven i el vam agafar, i aquí estem. I ara ja som 15. 15 persones, Déu-n'hi-do, no? Sí, és un mal de cap a nivell de gestió, però també és bonic saber que 15 persones treballem en un projecte autogestionat on estem tots molt a gust. Com ha de ser una bona farina per fer pa? A veure, nosaltres som molt partidaris dels blats antics i de les farines moltes amb molí de pedra, on guarda el germen, que és una de les parts més nutritives. Avui en dia les grans farineres acostumen a treure el germen perquè no s'enranciï si fan un estocatge gran. Llavors, una farina bona és que és el de sempre. Una farina bona és un bon gra i un bon procés d'elaboració de la farina. No té més. Per què és important una massa mare? A veure, la massa mare el que té és llevats i bacteris i fan el seu procés de degradació, o sigui, predigereixen el gluten, que avui en dia es parla tant, no? I llavors el que fan és molt més comestible per nosaltres, o sigui que puguem assimilar molt millor aquest aliment que és el blat. En canvi, amb un llevat químic o fins i tot el de pastisseria que només té llevat, li falten els bacteris. I ja no parlem del que són els gasificants, com pot ser el bicarbonat o aquests, que l'únic que fan és fer gas.
Emili, és que jo, saps què passa? Que t'estic escoltant, estic enflairant tot aquest aromes, diguem-ne, d'aquesta diversitat de pans. Jo recordo quan era petit que tu anaves a buscar pa i podies triar entre la barra de quart, la barra de mig, la barra de quilo, el llonguet, el panet de Viena i algunes coques. Però és que avui en dia el món del pa també ha crescut molt en varietat. Sí, bueno, això passa com tot, no? Vull dir, t'has d'adaptar a aquest consumisme ferotge i sempre, quan més fas, més et demanen. És bonic tenir més diversitat, una pels clients, l'altra pel propi forner per poder créixer i no sempre estar fent el mateix, perquè clar, si la teva perspectiva és fer durant 30 anys pa de pagès i barres com a xurros, pues tampoc és molt agradable, però si pots anar jugant i divertint-te i creant, doncs això és bo, no? I al mateix temps pels clients. Vull dir, ara, per exemple, el pa sense gluten doncs, està en auge. Doncs val, pues el fem, i així també és un repte per nosaltres, no? A veure, de tots aquests pans aquí, jo necessito un per menjar-me amb un bon pernil d'aquí de la Garrotxa, un pernil d'aquests de terres fredes i de terra aspra. Quin seria per tu el pa que aniria millor amb un pernil? Bueno, això és complicat, no? A veure, tenim el pa de pagès, que si ens posem a lo tradicional, doncs aquí hi és. A més, el nostre pa de pagès és blanc, però no és 100% blanc, amb la qual cosa té molta més aroma. Però després també podries agafar el rústic, que també té una mica de sègol en la seva composició i això li dona un sabor més intens. Al mateix temps és 100% massa mare, que encara és més intens i més sabrós, i al ser més hidratat té més alveols. Però això va a gustos. El qui vol un pa amb pernil i a sobre és celíac, doncs amb el sense gluten és feliç. Amb el sense gluten també, la veritat és que hi ha pans avui en dia que són molt bons, perquè quan va començar tot això de la celiaquia eren figues d'un altre paner, com diuen. Emili, tu com veus el futur del món del pa? A veure, vaya pregunta. No, jo el veig com el de tots els altres productes artesans. El problema que tenim aquí és que busquem pocs calés, molt de volum. Llavors això no té futur. Ara, si el que busques és qualitat, doncs has de tirar cap a petites empreses, petites i mitjanes empreses i que siguin artesanes. Jo penso que les coses ben fetes no han de caure. I llavors, mentre fem les coses bé, nosaltres ara, per exemple, ja estem parlant amb productors de gra d'aquí i fent-nos la farina. Clar, aquestes coses tenen futur perquè és que el que no té futur és l'altre. Clar, de fet, el que deies, si vau començar fa 7 anys i ara sou 15, vol dir que la gent té criteri i sap diferenciar. Llavors, una altra cosa és la butxaca i a vegades una altra és la necessitat del dia a dia, no? Però la gent sap diferenciar el que és un producte artesà, un producte de qualitat, això que ara es diu tant del quilòmetre zero o de la proximitat. Sí, totalment, Vull dir, nosaltres, a veure, ara som 15, però no tenim cap intenció de seguir creixent. Al revés, ens volem parar a nivell de volum, no? Sí, bàsicament de volum, i el que volem és seguir creixent en qualitat. I la gent ho valora, perquè la gent cada cop et ve més. I ens han vingut molts pagesos, això, ostres, si us faríem el gra i tal, d'aquí, i totes aquestes petites sinergies locals, per mi és el futur. Hem de fer una incidència en aquest aspecte, no? De créixer i de cuidar el territori i cuidar-nos a la gent d'aquí. Llavors preferim fer pa de qualitat amb un preu més assequible perquè arribi tothom, perquè al final és un posicionament polític o social, no? El fer les coses ben fetes i que siguin ecològiques. Tenim un bon pernil, mira, jo agafo el rústic, tenim un bon oliva verge extra de l'Empordà, ara només em falta una cosa, la tomata i saber com tallar-lo, perquè això de tallar el pernil no és el mateix que tallar pa, No, el pernil té els seus secrets, bueno, com el pa, no? Però bueno, cadascú que es dediqui a lo seu, nosaltres et tallarem el pa. Doncs vinga, va, vaig a veure qui és que em pot ensenyar a tallar pernil. Tenim un bon pernil, tenim un bon pa
I el que ens fa falta ara és saber com tallar-lo, i per això anem a l'Hostal del Sol a veure en Jordi Fajula, que és un especialista en tallar pernil. A veure si l'obro per aquí. Sí, ja veig que està obert. Oi tal? Sí, tallant pernil. Jordi, què tal, com esteu? Bones, molt bé. I vosaltres? Tallant pernil ja. Sí, preparant el servei, fent la mise en place. L'Hostal del Sol és un d'aquells llocs on tota la gent de la Garrotxa coneix, perquè crec que fa més de 40 anys que teniu no la mateixa carta, però gairebé la mateixa carta sí, però una mica ampliada, no? Una miqueta, però bueno, no... Pa amb tomata, només fem pa amb tomata i embotits. Escolta, com va començar tot això? Tot això va començar amb els meus pares. Meus pares ja fa 40 anys que van obrir i bueno, només van fer torrades amb tomata i embotits. Es van dedicar només pura i íntegrament a això i han continuat amb això. Hem afegit alguna coseta, però estem amb el mateix, aquí mateix. Pa amb tomata, embotits bons, això sí, bona selecció, perquè tu si una cosa tens clara és que l'embotit, evidentment, si només vens embotits i vens formatges, l'embotit ha de ser bo, els formatges han de ser bons, i fins i tot el pa, de fet, no tens un tipus de pa, sinó tens diversos pans de diverses fleques. Com tu manegues tot això? Perquè tampoc compres només l'embotit amb una persona i prou. Pues sí, sembla estrany, però em porta molt de bol i tot això. Per exemple, de fleques treballem amb 5 fleques diferents d'aquí a Olot. Treballem amb la fogaina, treballem amb el forn de pa torna, que estan a Tortellà, treballem també de vegades amb Dorca, treballem amb... Bueno, és que et dic 5, però a vegades són 5 o poden ser 6. Treballem amb la naveteria, amb pa de coca, treballem amb pa sense gluten també de la fleca del Rebull i també treballem amb el pa d'Hostalets. Depèn dels dies, sí, però treballem amb molts tipus de pans, sí. Escolta, ha canviat el model, diguem-ne, de client de quan tu vas començar o quan tu eres molt petitó aquí amb ara? Perquè, clar, els embotits tampoc han canviat tant aquí a la Garrotxa. Sí que hi ha molts més formatges ara que abans, però els embotits sempre són aquells mateixos, no? En principi sí, però bueno, que va sortint gent nova que fa coses molt xules. Sempre hi ha gent nova que té ganes de fer coses xules i projectes molt macos. Tenim embotits, amb els embotits aquí a la Garrotxa jo crec que no hi ha color. Formatgers, per exemple, que em parlaves, formatgers els últims 10-15 anys n'han sortit de molt bons. Aquí a la Garrotxa en tenim de boníssims. Tenim la Xiquella, tenim la Xauxa, tenim una noia que ens està fent a la Vall del Llémena també uns formatges molt bons. En aquest sentit no tenim problema. I amb el dels embotits tampoc. També tenim gent que fan pernils molt bons aquí, que no cal que ens anem al sud d'Espanya a buscar pernils. Bé, de fet, escolta, mira, t'emporto un d'aquí d'en Joan, de pernil de la Garrotxa. Aquí hi ha una feinada, i jo veig que tu ho fas molt bé, això, perquè, per començar, com s'ha de posar un pernil, com s'ha de tallar, quina és la part que hem de començar si tenim un pernil a casa? Aviam, si tenim un pernil a casa, comencem per aquí. Per què és el pernil? Si tenim un pernil a casa, si és un pernil, jo el començaria amb l'ungla per baix. Per què? Perquè és la part més estreta i és la que si el comencem i el consumim molt a poc se'ns assecarà molt més ràpid. Jo, per exemple, sempre el començo per tenir els talls més macos, el començo amb l'ungla per dalt. Si parlem d'una espatlla, igual, el mateix. Si és per casa i sabeu que aneu de consumir poc, que en talleu 4 tallets al dia, jo començaria amb l'ungla per baix. Nosaltres ho fem així, en principi. Clar, home, ja té un sentit que comencis per la part estreta, perquè, clar, és la part més seca i així l'altra, diguem-ne, home, no te'l menjaràs en una setmana al pernil, per tant, com a mínim el tindràs allà a una temperatura que es va curant. Però sí que és veritat, Jordi, que tu quan jo et veig que talles el pernil, clar, és allò que diem, no? Depèn de quin tall, té un més gust, en té menys. Com està diferenciat els diferents tipus de peces, diguem-ne, l'especejament del pernil, és a dir? Hi ha moltes parts del pernil i jo, per exemple, et podria dir que a mi una de les parts que m'agraden més són les de tocar l'os, com per exemple serien, ara t'he dit les que a mi m'agraden més, serien la part de la culata, la part de tot, seria on hi ha la part de la culata i del jarrete, la part de ben bé del garret o del jarret, que se'n diria. I aquestes dues parts són les que m'agraden més. Digue-li perquè és la part que poder treballar més el múscul, digue-li perquè hi ha més fricció, hi ha més grassa entreverada. Jo aquestes dues parts són les que m'agraden més. Sempre dic que són les més gustoses. I a vegades no són els talls més macos,
però són les més gustoses. Escolta, i com ho hem de fer per començar a obrir un pernil? Perquè, clar, evidentment, doncs un pernil ens el anirem menjant de mica en mica, però sí que hi ha una tècnica, que hi ha una manera de començar a obrir un pernil. De moment, ja el que sabem és que l'hem de posar amb l'ungla cap per avall, és a dir, la part estreta cap amunt. I a partir d'aquí, què? Com ho fem, això? Amb un gabinet de puntilla, jo el que faria és treure tot, repelar-lo tot. Primer de tot, treure totes les cornes, tota la grassa, tota aquesta grassa més groguenca, i repelar-lo tot. Deixar-lo net. Jo, perquè faig el consum, això nosaltres, perquè fem el consum, que un pernil ens dura 2 o 3 dies. Si és a casa, ho vas traient de mica en mica. Que creus que has de gastar fins a un límit, doncs vas traient la grassa d'aquell. Inclús guardar-te una mica de grassa per posar-la a sobre perquè se't mantingui el pernil. Nosaltres ho faríem així, en principi. Clar, jo veig que aquí, com dius tu, va bé treure tot aquest greix, perquè, clar, el greix groc és ranci, no? Llavors hem d'anar fins a la part de trobar la part del greix blanc. Però aquest greix blanc, que molta gent el trauria, ostres, això és molt bo. És com, jo sempre dic que això és una d'aquelles coses que la clientela fa malament. La mateixa manera que quan fas un bon peix, doncs treure la pell, deixar-la al plat i menjar-te només la part de la carn. En el cas d'aquest pernil tan fantàstic que tenim, doncs home, la part del greix blanc, menja-te-la, que si és un porc, un pernil d'un porc ben alimentat, aquest greix és bo. I tant que sigues bo, i tant. Jo no el trec mai. Escolta, tu ara deies això de que agafes el pernil i, clar, tu en 2 o 3 dies te'l poleixes. Però a casa, per exemple, clar, el bo és anar tallat, no? Perquè això de tallar i tallar-ne molt i deixar-lo a la nevera, això no. No. I un pernil a temperatura ambient sempre. O sigui, no. A temperatura ambient, a fora, allà sobre la cuina, el que passa que se't secarà més ràpid, evidentment, des del punt de que l'obris, del moment que l'obris, però no, temperatura ambient i res de nevera. No, ho perds tot. Escolta'm, tu, un dels canvis que has fet aquí a l'Hostal del Sol és que els teus pares tenien el porrons de vi blanc, vi negre, vi rosat i algun cava, xampany en aquella època, no? Es deia xampany amb Vicks. Tu el que has fet és ampliar amb el vi, no? I és que el vi és el gran, diguem-ne, soci, no? El que fa grans harmonies amb els formatges, amb els embotits. Però, per exemple, si ara parlem d'agafar un bon pa d'aquests que tenim aquí amb tant tomat, amb oli d'oliva, verge extra, amb un bon plat de pernil, aquí què em recomanaries? Doncs mira, qualsevol vi poder negre o també inclús un espumós o un ancestral. També un cava o un ancestral. També li posaria jo aquí per desgrassar aquesta bombolleta que ens iria molt bé. Però bueno, si no, un vi negre, qualsevol tipus de vi negre. Tenim productors d'aquí a l'Empordà i a tot Catalunya que fan uns vins espectaculars i qualsevol vi negre amb una capa mitja baixa, que no sigui molt fortet, molt canyero, una mica lleugeret, inclús algun vi natural. Tenim una carta molt extensa nosaltres, tenim vins naturals, tenim vins convencionals, tenim espumosos, de tot. Les bombolles, tinc la sensació de que hem començat a perdre la por, diguem-ne, a prendre'l més enllà dels dies de festa, no? Allò de que quan tu obres una ampolla de cava, de Corpinar, de Clàssic Penedès, doncs, ostres, és allò de, ui, què celebres? Ara hi comença a marxar, no? Això és a dir, podem obrir una ampolla d'un bon escumós en qualsevol moment i te fa falta fer grans festes, diguem-ne, sinó amb un bon plat de pernil com el que tenim avui, també, no? Una bona bombolla. Sí, i tant. De fet, no deixa de que va haver una època, suposo, que semblava que era molt esnovista, però jo crec que avui en dia obrir un cava, tens caves molt bé de relació qualitat-preu, o un espumós o un ancestral molt bé de relació qualitat-preu, i no, és el que dius tu, no fa falta que tinguem que celebrar res. De fet, hauríem de celebrar-ho tot cada dia i cada moment. Jordi, escolta'm, totalment d'acord. Fem una cosa, m'ensenyes a obrir un pernil? I tant que sí, va, anem-hi. Doncs va, anem-hi. La